Diumenge passat, la tradicional cursa del Corte Inglés, a la seva 44a edició, va dedicar els 33.000 participants. Va ser una passada, perquè la fotografia de la sortida inicial des del Corte Inglés Diagonal, amb 33.000 atletes solidaris que es van apuntar a la cursa fent aquest signe, mà dreta, la lletra L, que és la lletra que està al mig de la paraula L, va ser espectacular. Un pòster de la dignitat humana i de la dignitat política. Us deixem amb un resum d'aquesta cursa del Corte Inglés d'aquest passat diumenge. Va directament dirigida i dedicada als malalts d'ELA i als seus acompanyants i familiars, perquè d'ells també és el drama i d'ells també és l'esperança. Gràcies, bona nit i fins demà.